Podem utilitzar... Judit, ens està gravant? Sí. Hola! Sou els de la tele, no? Vostè és l'única germana del Joaquim per Arnau Cano, l'escriptor de novel·la negra més famós de Catalunya, oi? Dues actrius havien adaptat una novel·la seva al teatre i no li volien pagar els royalties. Era el TFG de l'Institut. De l'Institut del Teatre, vol dir. Vam estudiar allà. Ja podeu vigilar amb aquest de l'Enric. Pensa que recicla la seva pròpia merda en un cubo de compost. Si algú tenia motius per fer-lo desaparèixer, era la seva germana, la Dolors. Creu que s'ha suïcidat? Oh, ja. Això és el que deia a la nota que va deixar, no? Però què coi estàs gravant? Perdó. Se suïcida sense haver acabat la seva última novel·la. Que estrany, no? Mira què he trobat. Hòstia. Us vau veure el dia que ella es va suïcidar? Sí. No. Això serà una bomba. Et juro que aquest cop no és cap pel·lícula.